Benvinguts i benvingudes a Literacurat. Avui ens trobem a Vilanova i la Geltrú, a la seu de l'editorial vilanovina El Cep i la Nansa, per xerrar amb la Cesca Mestres, responsable de la col·lecció infantil i juvenil. Benvinguda a Literacurat, Cesca. Ens fa molta il·lusió iniciar el projecte xerrant amb tu. Gràcies. La Cesca és editora del Cep i la Nansa, de la col·lecció infantil i juvenil, com acabem de dir, i us volíem fer 5 cèntims de l'editorial. L'editorial neix a Vilanova, l'any 1979, com a resultat d'una agrupació de gent compromesa en el redreçament cultural del país. El 96 emprèn una nova embranzida professional, encetant un projecte editorial i engegant algunes iniciatives pioneres, com per exemple la col·lecció Ginjoler, única amb la llengua de signes catalana, o Edita.cat, una web de micromecenatge, o el segell Prometeu, de traduccions al català. Per tant, totes aquestes 3 col·leccions són una nova iniciativa des de 1996. I, com podeu veure, el Cep i la Nansa ha fet i fa un munt de feina i molt ben feta. Així que, enhorabona, Cesca, per la part que et toca. Gràcies. I volíem fer ja la primera pregunta, volíem entrar ja directament en tema, i és que si existeix cap llibre que tu hagis llegit, tant quan eres una nena o ara com a adulta, que t'hagi marcat especialment, i si creus que els llibres et poden canviar la vida. Sí, la veritat és que responent pel final, no? Els llibres poden canviar la vida evidentíssimament. Els llibres com un artefacte de canvi de vida i de catapulta cap al que és el més desconegut, però que sempre és millor. Amb la qual cosa, sí, evidentment, jo crec que sí, que els llibres, que els que tenim la sort, no? Que ens han acompanyat sempre, doncs ho entenem d'aquesta manera. I jo tinc un llibre... Aquestes preguntes, Jo tinc alguns llibres que recordo de petita amb un especial carinyo, però potser en tinc un que passa per sobre i no sé ben bé per què. És un llibre de l'Olga Xirinacs, de poemes, i començava amb el poema de la Marina, no? La Marina surt al sol com la closca d'un cargol. I jo tenia aquell llibre, que probablement me'l deurien regalar, no sé, en alguna efemèride, i el tenia a l'habitació. I a casa meva, de tradició, no?, del pare editor o persones sensibles al món de la cultura així en general, però foment lector tampoc n'hi havia especialment. Allà tothom, si llegeixes, i si no, doncs tampoc passa res. I jo tenia uns quants llibres a la meva habitació, l'Ocell de foc, tenia els llibres, els Odempitus, no?, els llibres que teníem llavors. I aquest hi era. I probablement perquè era diferent a la resta, perquè era poesia, el tenia a les mans moltes més vegades que els altres, que quan et llegeixes una novel·la probablement ja no l'agafes més, però aquell anava sortint. I contra tot pronòstic és el llibre que més recordo quan jo era petita, o si més no, dels records que jo tinc, que probablement n'hi hagin altres, però dels records que jo tinc, i és aquest, és molt curiós. I Cesca, com feu la tria dels llibres de la col·lecció infantil, dels títols? Quins temes creus que són els essencials per al vostre catàleg? Al llarg dels anys, el catàleg del Cep i la Nansa i de Carambuco, que és el segell en castellà que va de la mà amb el Cep i la Nansa, Cep i la Nansa és tot català, Carambuco és castellà, es publica el mateix amb els 2 idiomes, normalment. Llavors, amb els anys sí que s'ha anat definint unes línies de catàleg. Així com quan vam començar teníem temes més propers com la cultura popular o, és igual, projectes que ens interessessin o que ens semblaven atractius per convertir-los a llibres, sí que al llarg dels anys s'han anat creant uns eixos temàtics que aglutinen tot el catàleg de literatura infantil. I en aquests moments, Cep i Nansa i Carambuco, els podríem definir com llibres i col·leccions i projectes de més que tenen a veure amb la diversitat i la inclusió, que tenen a veure amb l'accessibilitat lectora i que tenen a veure amb la criança i els valors més lligats a les emocions. I parlant d'il·lustracions, quina importància tenen les il·lustracions i els il·lustradors en l'edició d'un llibre infantil? Bueno, cabdal,
una importància de primer ordre, o sigui, la mateixa que el text, pràcticament. Sí que és veritat que el gènere àlbum, al qual li tinc molt de respecte, jo no el practico massa en el catàleg. L'àlbum il·lustrat és aquest gènere que casa text i il·lustració, no?, en una dansa perfecta, en la qual cosa tens pàgines que potser no hi ha text, però has de llegir la imatge. Hi ha els àlbums sense text. La narrativa de la imatge, no? Exacte. Nosaltres anem més cap al conte il·lustrat. Primer tenim un text, llavors mirem quina il·lustració li encaixa més, quin tipus d'il·lustració encaixa més per aquest text. Has de tenir present molts factors, el públic, l'edat amb qui t'adreces, la temàtica, el tipus de text, no?, com està escrit, el format. A vegades hi ha un tipus d'il·lustració que dius, no, és que jo vull un format molt senzillet i tampoc casa. Has de tenir en compte molts factors, com deia, i bueno, clar, intentant buscar la qualitat o il·lustradors que també encaixin en aquesta línia de catàleg, perquè n'hi ha que són una meravella i uns artistes de primer ordre, i penso, doncs, potser no vaig tant per aquí, no?, pel llibre tan artístic. Vull un llibre ara, una il·lustració més literal. Des del teu punt de vista, creus que hi ha alguna tendència o moda actualment en els llibres que es publiquen, com passa sovint en la literatura per adults? Sí, totalment. Fa 20 anys et parlaven d'àlbum il·lustrat i no sabies el que era. I ara penses que tothom s'ha apuntat a... Molta gent, bueno, però també és una corrent europea, vull dir que no és d'aquí exclusivament, però és veritat, moltes editorials independents catalanes treballen i molt bé l'àlbum il·lustrat, molt bé. Una altra de les grans corrents és el còmic. La novel·la gràfica, també. Còmic i novel·la gràfica està ara ja cada vegada més, quasi prelectors. O sigui, tenim llibres per prelectors en format còmic. O sigui, ja ha anat ocupant totes les franges, també. Creus que serà el proper boom? Sí, ja ho està sent, ja ho està sent. Per petits i més? Sí. Quin paper creus que tenen les històries que publiqueu en la comprensió i en la gestió de les emocions dels més joves? Jo, com us deia, no m'agrada parlar en aquests termes, però perquè ens entenguem, hi ha algunes col·leccions, com aquesta que us ensenyava, que realment són contes d'eina. O sigui, que jo sé que qui va buscar aquests contes és perquè necessita una ajuda. I que, a més, i aquí és la part que més m'agrada, creu que el conte, el format llibre, et pot ajudar. Perquè hi ha molta gent que un llibre, què m'expliques ara a mi? No, jo necessito ajuda, un psicòleg, no? o un miracle. Però un llibre, no? Hi ha molta gent que no s'apropa als llibres ni així. Però és veritat, com el que dèieu del còmic, que molta gent s'hi apropa, que no s'hi aproparia amb un àlbum il·lustrat, que a mi s'hi apropa perquè sabem que la Míriam Tirado ens ajuda a gestionar situacions ingestionables o que ens torturen de la criança a casa nostra. Per exemple, jo aquest paper sé que és claríssim en algunes de les col·leccions. El que passa és que d'altres, clar, jo tinc col·leccions de tot tipus. La col·lecció Ginjoler, que l'heu citat quan fèieu la presentació, clar, és una col·lecció pionera que 18 anys després segueix sent l'única col·lecció adaptada a la llengua de signes catalana. I això no és una eina, això és inclusió, pura i dura. Jo crec que en aquest sentit vam ser pioners a aquesta inclusió tan famosa que ara, que està tan en boca de tots, perquè, clar, jo venia de l'educació social, vaig entrar a l'editorial, el 2005 vaig començar a ajudar el meu pare i ara que vaig tenir una mica d'ales, em vaig formar i de més, ho vaig veure claríssim, vam recollir una experiència vilanovina que vehiculaven a través de l'Armand Cardona Torrandell, de fer una sessió amb llengua de signes de tant en tant. Allò que vas recollint, ens deien, la gent que treballava en l'equip d'educació especial de l'escola al CIM, logopedes, persones sordes, deien, és que no, ostres, per què no hi ha llibres adaptats a la llengua de signes? I això per mi és una missió de l'editorial, però de la nostra hi hauria de ser de totes, apropar els llibres als lectors. No fer llibres i esperar que els lectors s'hi apropin, que també, perquè hi ha llibres que hi han de ser. Però si estic jo creant llibres des d'aquí, jo tinc la responsabilitat de fer això. Com a mínim, jo ho entenc així. I d'aquí que cohabitin col·leccions tan diferents, però que crec que hi han de ser.
I abans d'acabar, ens agradaria molt que ens donessis algun consell per a tots aquells escriptors o escriptores que s'inicien en la literatura infantil. Jo et diria que no. No hauria de ser així. El públic infantil és igual d'exigent. Bueno, pels infants, o més. Ara, si volem arribar-hi, el nostre procés creatiu ha de passar, no? Probablement per un camí que si crees pels adults no hi passaries. Ens agrada molt llegir, jo quan llegeixo les meves filles m'agrada molt, per mi no és un obstacle, m'agrada molt trobar-me paraules que no entenem, que no entenen elles, i que me les preguntin i poder, mira, doncs explicar-los i ja hem adquirit una paraula més. Però això és una cosa, però després és que, evidentment, ha de ser comprensible per l'edat madurativa que té el lector. Però el procés creatiu és el mateix, tu t'has de marcar, o sigui, tu vas a crear un text perquè una altra persona faci el procés lector. I el procés lector és el mateix, tinguis 8 anys que en tinguis 48. Posar-te dins d'una creació literària, empatitzar amb els personatges, viure la trama, viure-la, sentir-la, etc. Tot el que esdevé del propi procés lector, i això s'ha de saber fer. Jo no ho sé fer. Per això jo edito, no escric, perquè sé molt bé el que se'm dona bé, però jo crec que és el mateix. El que passa és que hem de tenir present a qui ens volem dirigir. Això és veritat, de tenir present. I hem de saber ser hàbils per arribar-hi. I després, doncs ja, si es vol publicar, desitjo molta sort, perquè és molt complicat. És molt complicat. Sobretot adreçar-se a aquelles editorials que tu saps que encaixen en un projecte com el que proposes. Fer-ho fàcil, atractiu. La majoria d'editorials som independents, tenim molta feina, som poca gent a les plantilles, ens mirem les propostes però no donem a l'abast. Abans d'acabar, una de les dues últimes preguntes que teníem és que voldríem que ens expliquessis una miqueta què et sembla aquesta iniciativa que s'ha recuperat fa poc, que és la recuperació del Premi Mercè Llimona de Literatura Infantil i Il·lustració. Home, molt bé, una molt bona notícia per Vilanova, que la Mercè Llimona era una persona molt lligada aquí, a casa nostra, a Vilanova, una il·lustradora magnífica. Un dels llibres que també tinc a la ment en el record és un llibre il·lustrat per ella, que tenia a casa, que em feia molta por, per cert. Però per això me'n recordo. I que es deixés de fer va ser una llàstima, tot i que jo crec que el que sí que s'ha fet bé és recuperar-lo amb segons quins criteris, revisant, no sent continuistes, revisant una mica les bases i l'objectiu pel qual es recupera, i per mi és una molt bona notícia. I ara una pregunta una miqueta indiscreta. Hi ha cap títol de qualsevol època o estil que t'hauria agradat, que t'hauria encantat editar per al Cepi la Nansa i que no ho hagués pogut fer perquè ja existeix o perquè és la competència? A veure, a mi hi ha una col·lecció que m'agrada molt i que mai... Tot pot passar, però no va massa en sintonia amb el meu catàleg, però és el Babar. Els llibres, les històries del Babar. I de fet, un dia ho parlava amb el meu soci, amb el meu company. Dic, si algun dia publico un Babar, em jubilo. Ja ho hauré fet tot. M'agradaria molt. Però n'hi ha molts, I més actuals, també, de companyes que estan publicant coses molt xules. Bé, i ara sí que per acabar, Cesca, com et veus d'aquí 10 anys? 10 anys, tindré 54, amb la qual cosa encara estarem treballant i espero que haguem fet més llibres i contribuït a fer créixer l'editorial una miqueta més del que venim creixent aquests últims anys, que ha estat molt. Però el mercat de llibres és el que és i no sé si hem tocat sostre o no des de l'edició independent. No ho sé, d'aquí 10 anys us ho diré, si encara estem vius, actius i amb la marxa que portem ara. Però d'aquí 20
jubilada. D'aquí vin tots Molt bé, doncs descansant. Moltíssimes gràcies, Cesca, per obrir-nos les portes de casa teva. Ha estat un plaer ser aquí a la seu del CEPI La Nansa, al centre de Vilanova i la Geltrú. I res, donar les gràcies a tothom, a tu, a l'editorial i sobretot al nostre realitzador l'Adrián Gázquez, que sense ell no faríem aquesta màgia audiovisual. I gràcies a tothom que ens escolta i ens mira, perquè això és Literacurat. I fins al proper episodi. Moltíssimes gràcies.